Bona tarda i benvinguts a la Piràmide dels Aliments, el nou programa concurs on els protagonistes són els propis aliments. Jo sóc el tomàquet i seré el presentador d'aquest entretingut concurs. Porto vitamina A i sóc molt necessari per al creixement i la vista. Per tant, compte, no us trauré l'ull de sobre. Els nostres participants d'avui són el macarró bufó que ens arriba directament de Roma, la taronja d'esponja que ve de València, l'ou de Portbou i la llaminadura que fa malbé qualsevol dentadura. Els donem la paraula perquè ells mateixos es presentin i ens diguin quins són els familiars que els acompanyen i que també participaran en el concurs. Ciao, io sono il macarrone buffone e sono molto ricco in idrati di carboni. Scusa, m'ho confuso. Hola, jo sóc el macarró bufó i sóc molt ric en hidrats de carboni. Porto vitamina B1 i sóc beneficiós perquè aporto molta energia als nens i les nenes. I a més els agrado molt. Soc del grup del pa, els cereals i la pasta. Venen amb mi la meva mare, la farina, els meus oncles, els cereals, el meu cosí, el panet, els meus germans, els espaguetis i la meva tieta, la patata. Molt bé, donem-los la benvinguda. Ara és el torn de la taronja. Hola, jo sóc la taronja i porto vitamina A i C. Evito les infeccions i les hemorràgies. Soc refrescant i digestiva. I a la meva família hi ha les fruites, les verdures i les hortalisses, que són molt riques en vitamines i aigua. Avui m'acompanyen els meus cosins, l'enciam i la ceba, el meu germà gran, el plàtan, que viu a Canàries, la meva germaneta petita, la poma, i una meva bona amiga, la pastanaga. Benvinguts al nostre concurs. Donem pas al tercer concursant de la tarda. Amb tots vostès, l'ou. Hola, sóc l'ou i vinc d'una granja de Portbou. Porto vitamina A i sóc molt ric en proteïnes. Em pots fer de moltes maneres, en truita, ferrat, dur, passat per aigua. M'acompanyen avui el meu amic peix i la meva companya cuixa de pollastre, els meus cosins el formatget i el iogurt, i la meva àvia, la senyora Llenties. Benvinguts sigueu al nostre concurs. I per acabar, l'últim concursant de la tarda, la llaminadura. Hola, jo soc un xupa-xup. Soc molt dolç i no tinc ni vitamines ni proteïnes, ni sals minerals, però estic molt carregat de sucre. Els meus familiars són els caramels, els pastissets, els bombons i els gelats. Però també són veïns dels greixos que ens proporcionen energia de reserva. I avui m'acompanyen el meu cosí, el fuet, la meva tieta, la mantega, el meu germà, el caramel, el meu pare, el sucre i el meu oncle, el pastisset de xocolata. Molt bé, donem-los la benvinguda. Bé, ja coneixem els nostres 4 concursants i els seus 5 respectius acompanyants. I ara toca explicar el funcionament d'aquest senzill concurs. Els nostres concursants els anirem fent preguntes que hauran de respondre. Si les encerten correctament, els seus acompanyants per ordre, un per resposta encertada, podran agafar l'ascensor i pujar a la planta de la piràmide dels aliments que els correspongui sense equivocar-se. En cas que el concursant s'equivoqui en la resposta, haurà d'escollir un familiar d'un altre concursant perquè pugi a la piràmide dels aliments. Guanyarà l'equip que col·loqui tots els seus acompanyants a la planta de la piràmide corresponent. Esteu preparats per començar? Sí! Doncs som-hi! Comencem amb les preguntes. Primera pregunta per al macarró bufó. Quants litres d'aigua hauríem de beure diàriament? A. De 3 a 4 litres al dia. B. De 2 a 3 litres al dia. C. No és necessari beure aigua cada dia. B. De 2 a 3 litres al dia. Resposta correcta! Quin dels teus acompanyants vol que pugi a la piràmide dels aliments? El panet.
Doncs anem a per la segona pregunta. Per la taronja d'esponja. Quants àpats diaris s'han de fer? A. De 4 a 5 àpats. B. 3 àpats. C. Cada vegada que tingui gana. A. De 4 a 5 àpats. Resposta correcta. Vas molt per bon camí. Quin dels teus acompanyants vol que pugi la piràmide dels aliments? El plàtan. Pregunta número 3 per l'ou de porcbou. Quins són els nutrients que aporten els làctics? A. Ferro i vitamines. B. Sals minerals i hidrats de carboni. I C. Proteïnes i calci. La resposta és C, proteïnes i calci. Resposta encertada. Quin dels teus familiars vol que pugi a la piràmide dels aliments? La cuixa de pollastre. Anem pel darrer concursant, que li farem la quarta pregunta. La llaminadura que fa malbé qualsevol dentadura. Quin dels següents aliments hem de procurar de no menjar amb abundància? A. Làctics. B. Verdures. I C. Pastissos. B. Verdures. Ho sento, però la resposta correcta era C. Pastissos. Haurà de triar un aliment d'un altre grup perquè pugi a la piràmide dels aliments. Quin aliment vol que pugi a la piràmide dels aliments? La senyora Farina. Comencem la segona ronda, la cinquena pregunta per al macarró. Quin d'aquests aliments conté midó? A. Sucre. B. Pa. C. Formatge. El pa. Resposta correcta. Quin aliment vol que pugi a la piràmide dels aliments? Els cereals. Segona pregunta per al segon concursant. A quin grup de nutrients pertany el midó? A. Hidrats de carboni. B. Vitamines. I C. Sals minerals. Vitamines. La resposta correcta era hidrats de carboni. Ho sento molt, però quin aliment vol que pugi a la piràmide dels aliments d'un altre equip? El caramel. Següent pregunta. A quin grup d'aliments pertany l'aigua? A. El grup de les fruites. B. El grup de les verdures. C. No pertany a cap grup, ja que hi ha molts aliments que la contenen. B. No, C. No pertany a cap grup, ja que hi ha molts aliments que la contenen. Resposta correcta. Quin aliment vol que pugi la piràmide? El iogurt. Pregunta número 8 per la llaminadura. Quin dels següents aliments és molt ric en proteïnes? A. Ous. B. Pastanaga. C. Poma. Dic la A. Ous. Resposta correcta.
Qui vol fer pujar? La mantega. Següent pregunta. Quin dels següents aliments pot aportar moltes calories i convé menjar-ne amb moderació? A. Carn. B. Peix. C. Xocolata. B. Peix. Resposta incorrecta. La resposta correcta era la C. Xocolata. Quin aliment d'un altre grup farà pujar la piràmide? La poma. Pregunta número 10. Quin d'aquests aliments és més laxant? A. Filet de vedella. B. Arròs. C. Taronja. Home, sóc jo. Sí, la taronja. Resposta correcta. Qui vol fer pujar? El meu cosí l'enciam. Pregunta 11. Quin aliment hem de menjar per ajudar a prevenir malalties del cor? A. Fruites i hortalisses. B. Greixos. I C. Sucres. A. Fruites i hortalisses. Resposta correcta. Qui vol que pugi? El meu amic, el peix. Senyor Peix, on va? T'has equivocat de planta. Ai, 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 que no sap on pertany. Pregunta número 12. Quins aliments pertanyen al grup dels hidrats de carboni? A. Fruites i verdures. B. Olis i mantegues. C. Pa, pasta i cereals. És la C. Pasta i cereals. Resposta correcta. Qui vol fer pujar a la piràmide? El meu cosí, el Fuet. Següent pregunta. Quins són els aliments que ens aporten més vitamines i sals minerals? A. Llet, carn, peix i ous. B. Frites i verdures. C. Olis i mantegues. Io credo che la... scusa, m'ho confuso di lingua. És la... Resposta incorrecta! Els aliments que ens aporten més vitamines i sals minerals són la B, les fruites i les verdures, home. Macarró, porta moltes errades, amb lo bé que anava. Quin aliment d'un altre grup farà pujar la piràmide? El sucre. D'acord. Fem recompte. Del grup de la llaminadura només queda el pastisset. Del grup de l'ou encara queda les llenties i el formatget. Del grup del macarró, la patata i els espaguetis. I del grup de la taronja, la ceba i la pastanaga. De moment va guanyant el grup de la llaminadura. Següent pregunta. Quantes racions d'aliments del grup dels hidrats de carboni s'haurien de menjar al dia? A. De 1 a 2 racions. B. De 2 a 3 racions. I C. De 4 a 6 racions. Quina resposta creu que és la correcta? La C, de 4 a 6 racions. Resposta correcta. Quin aliment vol que pugi? La ceba. Amb la ceba col·locada ja només li queda en aquest grup per posar la pastanaga. Compte! Les fruites, les verdures i les hortalisses s'estan recol·locant. Això s'està posant emocionant. Pregunta 15. Quantes racions de verdures i hortalisses s'han de menjar al dia? A. De 1 a 2 racions. B. De 2 a 4 racions. I C. No cal menjar-ne cada dia. Jo crec que la resposta correcta és la B, de 2 a 4 racions. Resposta correcta! Quin aliment vol que pugi a la piràmide dels aliments? El meu cosí, el formatget. Ara la llaminadura té l'oportunitat de guanyar si encerta la pregunta 16, que diu: un esmorzar saludable podria ser
A. Suc de taronja amb torrades i pernil i un bol de llet amb cereals. B. Una bossa de patates i un pastisset de xocolata. I la C. Un batut de xocolata, torrades amb mantega, un entrepà de crema de cacau i un gelat. El meu menjar preferit i crec que podria ser un esmorzar molt saludable és la C, un batut de xocolata, torrada de mantega, un entrepà de crema de cacau i un gelat. Resposta incorrecta era la A, el suc de taronja amb torrades i pernil i un bol de llet amb cereals. Quin aliment d'un altre grup farà pujar a la piràmide? La patata. A cada grup li falta un sol aliment per completar la seva planta. Hi ha un empat general. Quins nervis! Bé, anem per la darrera pregunta, que serà decisiva, i perquè tothom tingui les mateixes possibilitats, cada concursant haurà d'estar molt atent i prem el botó quan acabi la pregunta. Podrà contestar el concursant més ràpid. Esteu preparats? La pregunta és: com ha de ser una dieta perquè sigui sana? A. Variada i equilibrada. B. Rica en greixos i sucres. I C. La millor dieta és menjar només el que ens ve de gust. Amén! El primer en prémer el botó ha estat la taronja. Quina creu que és la resposta? La resposta correcta és A. Variada i equilibrada. Resposta correcta! Els guanyadors: les fruites, les verdures i les hortalisses. Amén! Moltes gràcies a la resta dels concursants per participar. I doncs, fins una altra!